pregunta que plantegem avui és aquesta. Es pot ser autosuficient energèticament amb energies de fonts renovables com l'eòlica o la solar i alhora preservar el paisatge tal com el coneixíem fins ara? Aquesta podria ser una de les preguntes que amb retard plana sobre l'obligada transició energètica i dibuixa un trencaclosques en què tot alhora sembla que no pot ser, no? Allò que estires el llençol i et destapes els peus o et tapes el nas. Anna Bernades, bon dia. Bon dia. Vostè és la secretària d'Acció Climàtica del govern català. Catalunya serà capaç de generar l'energia renovable que s'exigeix des de la Unió Europea o acabarà depenent, tal com advertia la ministra Rivera, de la que arribi per línies d'alta tensió de l'Aragó? Un país com Catalunya, que té l'objectiu de ser sobirà, crec que ho ha de ser també amb sobirania energètica, per tant, amb un marc de relacions normals amb la resta de veïns. Però, evidentment, tenim l'obligació d'assolir aquesta sobirania. I amb el decret que està ara mateix en vigor, surten els números? El decret és una primera eina. És a dir, el decret és la primera eina per començar a treballar, per començar a agafar velocitat de creuer, i aquesta eina es complementa amb molts altres objectius, com pot ser el pla territorial sectorial de renovables, com pot ser l'energètica pública, com pot ser, per exemple, la llei de transició energètica. Per tant, senzillament, el decret ha estat un punt d'inici per començar a treballar amb dos ritmes, amb dos espais. Un espai dels consumidors privats, de la ciutadania de Catalunya, que cada vegada s'ha d'empoderar més en aquesta autosuficiència energètica, i per l'altre, en la transició energètica de país, que és una cosa complexa, de serveis comuns que en gaudim tots, i per tant, és una eina de sortida per començar aquesta transició. Si en alguna cosa hi ha consens, crec, ara ho veurem, és que es va tard. Això ningú ho nega. Aquest debat, a banda de l'administració, hi ha molts sectors implicats, n'hem convidat uns quants per saber on som. Ens acompanyen el director de l'Institut de Recerca i Energia de Catalunya, Joan Ramon Morante, bon dia. Bon dia. I també el coordinador de l'àrea del clima d'Ecologistes en Acció, Miquel Vallmitjana, bon dia. Bon dia. I des de Girona ja tenim a punt també el president de la Comissió d'Energia de PIMEC, Joan Vila. Joan, bon dia. Hola, bon dia. Deia un punt d'inici a la secretària. Abans, per situar-nos, per veure fins a quin punt caldria una autèntica revolució en la producció d'energia, repassem un parell de dades. D'aquí a 8 anys, el 2030, el 50% de l'electricitat que consumim a Catalunya haurà de provenir de fonts renovables per complir amb els objectius marcats per Europa. Tenint en compte que ara tot just arriba al 20% i que més de la meitat és hidràulica, que no pot créixer, caldrà multiplicar per 5 la potència en eòlica i solar. Això pel cap baix, perquè, evidentment, el cotxe elèctric, per exemple, farà créixer molt les necessitats. Això és el més urgent. Però per al 2050, tota l'energia, fins i tot la que fa servir la indústria o el transport, ha de produir-se sense cremar ni gas ni petroli. Un repte majúscul que implica multiplicar per 20 la generació actual de solar i eòlica. Això, diguéssim, és el que hem de fer. Val la pena comparar amb les dades a Espanya per saber on som, no? Ara mateix. Catalunya genera, ho hem dit, un 20% de l'electricitat amb renovables. És menys de la meitat que la mitjana de l'Estat, que és del 46,6%, un percentatge que, a diferència del català, cada any creix i que el Ministeri ha previst fer arribar al 100% en 8 anys. Per tant, aquest és el punt de partida. Jo li deia, amb el ritme actual hi arribem? Amb el ritme actual no hi arribem. No hi arribem. Per tant, hem d'accelerar el ritme i l'hem d'accelerar en els dos espais que li comentava. Val. Dels projectes presentats fins ara, què s'ha de fer amb ells? Perquè recordem que això ve d'un decret, diguéssim, que va estar molt temps parat, que finalment es va posar en marxa i que ara n'hi ha un de nou. Per tant, la gent que havia presentat projectes, senyora Bernades, què passa amb ells? Hi ha una part de projectes, els que havien sortit a informació pública, que segueixen doncs, el seu camí, i hi ha una altra part de projectes que havien estat presentats i que s'han d'acollir a la nova normativa actual, al nou decret llei. Per tant, bàsicament han de treballar en temes d'informació pública, en temes de compartir el projecte amb la ciutadania, o obrir la participació, en aquest cas, d'ens doncs, privats. Però tot això no vol dir que els projectes que ja estaven presentats hagin de patir una frenada, al contrari, si han fet aquest decret és perquè tot comença ja una tramitació i ara mateix, per tranquil·litat, també li vull dir que tenim sobre la taula projectes aproximadament per valor, si m'ho permet dir així, de 13 gigawatts, que és aproximadament el que caldria per aquest 2030. No és del tot real, perquè es va crear una bombolla de renovables on hi havia molts projectes que se solapaven. Per tant, una vegada arreglat tot el que va passar amb l'anterior decret, crec que ordenarem
i agafarem una velocitat de creuer. Hem d'augmentar aquesta velocitat. Abans de donar la paraula a la veu i plantejar les preguntes als altres convidats, per posar ja uns quants elements sobre la taula, amb el tema de l'Aragó, li dic perquè va haver una entrevista a La Vanguardia de la ministra Ribera, que va ser contestada després pel govern, però és que en aquest mateix programa, el mes de novembre, vam convidar l'exconseller Felip Puig, que assessora l'empresa Forestàlia, que és la que impulsa aquests parcs renovables de l'Aragó, i ens deia això. Catalunya té un problema, com bona part de les societats europees, de fer una aposta molt més decidida del que hem pogut fer fins ara per les energies renovables. Si l'energia aquesta que es pot transportar amb aquestes línies, en lloc de transportar-la des d'Aragó, la volguéssim implantar en parcs fotovoltaics a Catalunya, necessitaríem de l'ordre de 10.000 hectàrees. Doncs obrim. Ara sí, i recuperem aquella pregunta que dèiem, no? Es pot lluitar contra el canvi climàtic, fomentar les energies renovables, ser sobirans energèticament amb aquestes energies sense tocar el paisatge tal com el coneixem? Qui comença? Bueno, jo tècnicament tinc que dir que si es tenen que posar plaques fotovoltaiques o aerogeneradors, evidentment té un impacte mediambiental. En ciència sempre diem que fer una mesura o interactuar amb un sistema sempre el pertorba. Aquí tenim la necessitat de trobar solucions energètiques, les tenim que implantar en el medi ambient perquè captem vent o captem sol i, per tant, hi haurà una conseqüència. Però s'hi ha d'aplicar un mètode científic, que és identificar els paràmetres i avaluar-los, quantificar-los, per veure quins són els menys perjudicials. Impacte n'hi haurà. Però s'ha de trobar una solució, perquè si no es fa res i es continuen cremant fòssils i emetent CO2, l'impacte serà terrible, que és el canvi climàtic. Sempre que es dissenya un nou mapa d'infraestructures energètiques, salten espurnes al lloc on s'ha d'instal·lar. Sí, esclar, perquè hi ha impacte. Aleshores, les solucions que es demana des del moviment ecologista és intentem descentralitzar la generació d'electricitat renovable, prioritzant el que serien les fotovoltaiques entaulades, no només de les llars, sinó també de polígons industrials i així, a zones altament antropitzades com ports i altres superfícies de relatiu control i grans extensions, és a dir, on es podria allà col·locar aquestes fotovoltaiques. La qüestió, crec que és més important, és que quan els ecologistes ens queixem de dir ui, que estem extenent moltes renovables, que és el que volem que s'augmentin les renovables, la qüestió és que nosaltres plantegem, ei, però és que l'objectiu no ha de ser multiplicar per 5 i per 20 al 2050, sinó reduir la necessitat d'energia que haguem de necessitar. És molt més econòmic i molt menys impactant no necessitar tanta energia i, per tant, pots tenir renovables molt més fàcilment, molt més econòmicament i menys impactantment. Joan Vila, i ho recordo a tots, que aprofitant que l'Anna Bernades ha tingut la decisió de venir, també és perquè li pugueu traslladar preguntes concretes sobre els plans que té la Generalitat. Joan Vila. Sí, penso que ara s'acaba de dir la clau. La transició energètica té un cost. I aquesta transició energètica no és només canviar la manera que nosaltres estem produint l'electricitat per una altra. La transició energètica és un canvi d'estil de vida, és un canvi de maneres de fer. I, per tant, doncs, implica, primer de tot, un descens, una disminució important del consum energètic. Avui Catalunya està a 295 terawatts-hora de consum i hem d'arribar doncs, entre 110 i 115 terawatts-hora. I això és doncs, una baixada del 60 o entre 60 i 65%. I aquest és el camí. És a dir, la transició té un cost. I un cost és el de l'adaptació cultural i un altre cost és l'impacte amb el paisatge. I els dos costos s'han d'afrontar diríem, de forma que es puguin compensar com a mínim parcialment. I això és un debat que l'hauríem d'anar estenent més i que no fem de forma important. Pel decreixement, quin és el pla del govern? Bé, en aquest sentit, crec que en Joan doncs, ha dit una cosa molt important, que és estalvi i eficiència energètica. És a dir, moltes vegades hem vist períodes on
hi ha hagut un estalvi i eficiència energètica i no necessàriament s'ha baixat el PIB. Per tant, les dues qüestions són compatibles. És a dir, la indústria per la qual aposta aquest país és una indústria basada, doncs, per exemple, en l'economia circular. Tot això farà que hi hagi una colla d'elements que poden ser ara considerats residus que passin a ser altra vegada reincorporats en el sistema. Per tant, tal com deia en Joan, això és un canvi de paradigma general. És a dir, hem de fer un canvi en les maneres de fer perquè no només és una transició energètica. Comentàvem amb el doctor Morante mentre ens esperàvem, és a dir, el que ha fet Europa en els últims 2-3 anys, ara se'ns demana que ho fem en 20 anys. La revolució aquella industrial, ara l'hem de fer molt ràpid. Per tant... Sí, però com s'explica que hi ha altres llocs que sí que han anat més ràpid, senyora Bernades? Ara miràvem la comparació, per exemple, amb la generació Espanya. Però el tema d'Espanya, la veritat és que no és el nostre model. És a dir, les grans extensions que ha fet el govern espanyol de fotovoltaiques arreu, ocupant una quantitat de territori sense segurament haver fet una anàlisi de la necessitat i també de l'oportunitat del lloc de la instal·lació, no és el nostre model. El nostre model és un model on es prioritzi el sistema descentralitzat, distribuït, de proximitat, perquè aquest serà el que requereixi de menys xarxa. Llavors, hem de fer compatible un ritme que sigui correcte per arribar als objectius del 2050, però ho hem de fer de la manera que nosaltres visualitzem el nostre país. És un país especial, amb una altra densitat de població en segons quins espais, amb una orografia complexa. Per tant, ens hem d'adaptar a això. No podem, diguéssim, omplir tota l'extensió possible doncs, de plaques fotovoltaiques o d'aerogeneradors, perquè aquest no seria, d'alguna manera, el model que nosaltres volem ni el país que volem veure en un futur. Doctor Morante, Cremat Vallmitjana i Joan Vila. Sí, jo voldria posar atenció a que el canvi climàtic, emissions de CO2, ve promogut per el transport. La principal emissió no és la indústria, sinó que és el transport. En el transport, l'assignatura pendent d'eficiència i reduir el consum és que els motors de combustió interna tenen una eficiència del 27-28%. Un cotxe elèctric pot multiplicar l'eficiència quasi per un factor 3, un 2,7. Per tant, la transformació del transport, especialment l'urbà, a cotxes elèctrics amb bateria, utilitzant directament l'electricitat, és una de les assignatures pendents per realment ser eficient, reduir el consum d'energia i sempre i quan, és clar, aquesta es pugui utilitzar d'origen verd, d'origen renovable. Aquesta reducció pel transport pesat passaria per l'utilització de l'hidrogen, perquè les bateries no són suficients, no tenen suficient de capacitat per grans tonelatges i grans distàncies de recorregut com tenen necessitat els transportistes de mercaderies. Aquesta és una de les assignatures i això és quasi el 50% del problema energètic. Vol traslladar una pregunta directa sobre això o no? Bueno, sí, la pregunta seria quins plans es tenen per la introducció del cotxe elèctric, primera fase, perquè això afecta on hi ha més població, i dos, més enllà, perquè Europa ens ho demanarà, la comunicació per carretera de mercaderies, corredor del Mediterrani amb Europa, ens demanarà que tinguem hidrogeneres. Quina previsió s'està fent per introducció d'aquestes dues tecnologies? Bé, en aquest cas, és una tasca compartida entre la Conselleria, en aquest cas de Territori, i la d'Acció Climàtica. I el tema del transport, doncs, en aquest cas, no és competència nostra, però sí que, evidentment, des d'Acció Climàtica, el que fem és sumar en allò que podem, com, per exemple, les últimes subvencions amb mobilitat elèctrica, les últimes també amb bateries elèctriques en les llars, i en aquest sentit tenim una feina de suport a tot aquest canvi de mobilitat. També participem doncs, en establir aquestes zones de baixes emissions i també provocar aquest canvi al vehicle elèctric. Però justament la mobilitat en aquest sentit no és un objectiu d'aquesta conselleria, sinó que és acompanyar a la Conselleria de Territori amb tot allò que li puguem fer suport. Era... Quan la Núria plantejava el decreixement per la reducció d'energia, des de l'ecologisme el concepte de creixement no el fem servir per l'energia, el fem servir per l'economia. Ja ho ha comentat l'Anna, de dir que la reducció del consum energètic no necessàriament comportarà una reducció del producte interior brut,
des de l'ecologisme tenim clar que hem d'abandonar aquest miratge de continuar mantenint el creixement del producte interior brut en el futur, sinó canviar de paradigma i buscar altres solucions, eh? I aquí sí que entraríem al concepte de creixement. I posats a fer una pregunta directa, diria, d'acord, aleshores, quin és l'objectiu de reducció de la demanda d'energia al 2030, 2050, que teniu plantejat, i alguna pista de cap a on aconseguirem aquesta reducció? És a dir, a 2030, el primer que s'ha analitzat a través d'un estudi que es diu la Proencat, que és la prospectiva energètica que ha realitzat l'ICAEN i que aviat veurà la llum, el que es veu és una estabilització. És a dir, el que no es veu és un creixement continu, amb això estem absolutament d'acord. Els nostres sistemes no poden créixer en continu perquè, evidentment, el nostre entorn això no ho suporta. Per tant, en aquest sentit, de cares al 2023, el que es pretén és una estabilització. I a partir d'aquí sí que és cert que hem de contemplar les dues qüestions. Com deia el doctor Morante, com que l'eficiència de l'energia elèctrica en aquest cas és major, moltes vegades veurem unes petites disminucions amb la demanda d'energia, però això es contrarresta amb que el sistema serà molt més eficient. Per tant, més que un decreixement, nosaltres el que preveiem és una estabilització d'aquest creixement i sobretot una modificació dels sistemes de producció i un canvi en el model de transport. Això serà el que provocarà aquesta major eficiència de la nostra societat en general. Joan. Sí, heu plantejat una dada del 20% de les renovables sobre l'electricitat que consumim, i a mi em sembla que n'hi ha una altra que encara és més punyent, eh? Que és que la Unió Europea doncs, ha posat el criteri, el 2030, de que el 40% de tota l'energia, no només l'elèctrica, sigui renovable. I avui a Catalunya estem al 5%. Per tant, aquest repte encara és més potent. O sigui, la distància que tenim encara és més llarga. Heu preguntat si realment arribarem al 2030. El 2030 amb els deures fets. Jo no paro de dir que no. I que no per moltes coses. Una, perquè ens hem col·locat en una dinàmica estructural entre que si territori i metròpoli, diríem de que ningú doncs, vol assumir cap modificació dintre del seu territori. Dos, perquè tenim una legislació i una reglamentació dintre Catalunya que és una tranyina que impedeix que els projectes puguin avançar correctament. I, per tant, els projectes es frenen i posen molt més temps del que tocaria. Dit això, a mi em sembla que el que és important és intentar trobar solucions per fer entendre al món de les comarques de que hi té molt a guanyar fent la transformació. I això segurament passa per portar el món diguem, rural i el món interior amb generació de gas renovable a partir de purins, a partir de gas de depuradores, a partir de biomassa i també a partir de residus urbans, de forma que aquest desplegament pot aportar valor al món interior i pot aportar nous llocs de treball i, d'alguna manera, fer més assumible aquesta disputa que hi ha entre que si ho he de fer jo o ho ha de fer un altre. Aleshores, la pregunta per la senyora secretària és tenim plans en el departament per fer aquest desplegament o per iniciar aquesta via? Resposta sí, directa al senyor Vila. És a dir, estem treballant amb el pla del biogàs, per tant, aquest és un pla ambiciós perquè l'oportunitat que tenim ara amb la Conselleria d'Acció Climàtica, que engloba també l'antiga Conselleria d'Agricultura, fa doncs, que això sigui possible. Per tant, estem treballant amb un pla del biogàs, estem treballant també amb un pla de la biomassa, el que nosaltres en diguem les bioenergies. És cert que aquestes energies en el pool energètic general sumen poc, però en canvi a territori són molt potents perquè requereixen o poden provocar aquesta transformació. Però és cert, i jo volia fer un apunt en aquest sentit, és a dir, quan nosaltres arribem, en aquest cas en el govern fa 6 mesos, ens trobem, i deixin-m'ho dir així, un territori absolutament negatiu davant de la visió de les renovables. I el que nosaltres estem intentant fer, i sobretot ho vam començar a fer amb aquest decret, és que es pugui començar a veure les renovables com una oportunitat
i no com una agressió en el territori. Per això també el nostre model no és el model espanyol. Ho hem de fer ben fet. I el fet de que els tràmits dels projectes siguin potser lents és perquè també intentem fer un model que garantitzi que aquells projectes que arribin a termini siguin projectes respectuosos amb l'entorn. I de l'entorn ens preocupen bàsicament dos grans mons. L'espai agrari, que per primera vegada doncs, té normativa dintre d'aquest decret, i l'altre, doncs, els entorns naturals, que poden ser parcs naturals però també connectors biològics. Una de les riqueses del nostre país és l'entorn natural que hem aconseguit preservar i tota la riquesa agroforestal que tenim. Per tant, hem de poder anar amb un ritme de creuer, diguéssim, però sempre tinguent molt clar el que hem de preservar com a país. Justament ahir la Generalitat anunciava que exigirà el soterrament de les línies elèctriques que surten d'un dels projectes més grans d'energia fotovoltaica que ara mateix està en tràmit. És aquest complex de 7 parcs de plaques solars a Alcarràs, 5 dels quals ja estan aprovats i que ocuparan 750 hectàrees. Veient que justament perquè teniu molts recursos energètics de sol i de vent, que si no comencem a fer un plantejament de soterrament, doncs ens quedarà tot el país ple de línies d'alta tensió. I a més, també hem de ser conscients que aquestes línies entre elles generen unes servituds. En aquest cas, l'Ajuntament dona suport a aquest projecte, havia sortit una oposició, però entenc que el soterrament no sempre és una opció, tècnicament. No. Té un import i aquí entraríem en la qüestió de pressupostària i quant li costa l'implantació d'energies renovables al propi país. La quantitat d'inversió que es necessita per les energies renovables és quelcom que es té que considerar. A Espanya, el Pla Nacional Integrat d'Energia i Clima preveia que per 60 gigawatts una inversió de més de 90.000 milions. Això, en promig, vol dir que per cada megawatt que es té que instal·lar cal comptar de l'ordre d'un milió amb la maquinària o amb la tecnologia de renovables, més 200.000 euros per l'efecte sobre les xarxes de l'actuació sobre les xarxes que s'haurà de fer. Clar, si un fa números de quan es necessita a Catalunya, vol dir que el pla inversor és enorme. I aquí entraríem també amb dues qüestions. Una és, les renovables és una oportunitat pel territori, i ho ha dit molt bé l'Anna. Això significarà un canvi d'hàbits i un canvi de mentalització de la gent. Però és una oportunitat pel territori. I jo vull deixar aquí una pregunta. Com es pensen impulsar les comunitats locals d'energia per aprofitar aquesta oportunitat? Però l'altra és que és un repte pel país perquè necessita obtenir inversió per fer aquesta transformació. El que abans es deia que la revolució industrial va portar a l'utilització de les noves formes energètiques, del vapor es va passar als fòssils, a l'electricitat, i això pràcticament és una història de 200 anys, ara ho volem fer-ho en 30, 40 anys. Bé, tenim que concentrar tota aquesta inversió. Això és un problema molt seriós. Petits números, grans números, i acabo. Quan es parla de dir jo poso fotovoltaica als terrats, estem parlant de costos d'economia a petita escala. Quan estem dient una planta fotovoltaica ocupant 750 hectàrees, estem parlant d'economia de grans números. Hi ha fins i tot un factor 3 de diferència de costos. Quan això s'acumula a tot el país, els economistes ens dirien quant costa aquesta transició energètica. Vol dir que el model descentralitzat és més car? No necessàriament, no necessàriament, però es tenen que fer números. Ja. Perquè no és únicament el que es té que gastar, sinó és el valor afegit. I, per tant, aquest no necessàriament és que es té que compensar. Per això la pregunta de comunitats energètiques, perquè és l'eina que jo crec que es tindria que instaurar en el territori. Ara és quan li hauria de dir el doctor Morante, m'agrada que em faci aquesta pregunta, perquè és un dels objectius que té aquest govern. És a dir, nosaltres portem treballant ja des de fa molt de temps el tema de comunitats energètiques i per això em permet explicar també doncs, una altra eina, que són les oficines comarcals de transició energètica que nosaltres situarem a cada Consell Comarcal. Aquí hi ha
haurà una persona, un tècnic, que treballarà bàsicament per això, és a dir, per treballar amb comunitats de veïns, amb comunitats de propietaris, per començar a donar un impuls en aquestes comunitats o cooperatives energètiques. Això és una part de la feina, perquè també aquestes oficines el que faran és una altra qüestió que crec que és important i s'ha d'explicar, que és el Pla Territorial Sectorial de Renovables. És a dir, un Pla Territorial Sectorial de Renovables que volem que neixi des de les pròpies comarques, on es pugui arribar en un debat doncs, molt serè i molt centrat en les necessitats del país. Per això tenim aquesta eina que és la Proencat, que és aquesta prospectiva energètica que farem pública, perquè a partir d'aquí totes les comarques sabran quina és la necessitat energètica d'aquest país i hauran de posar doncs, en valor i a disposició espais per poder fer aquesta transició energètica. Per altra banda, el tema de si és més cara o no és més cara doncs, aquest model centralitzat i distribuït. Evidentment, segurament pot ser que fent números, com deia el doctor Morante, tinguem doncs, un petit desajust en aquest sentit, però és molt diferent tenir la teva pròpia comunitat, que et facis la teva pròpia energia, perquè això te deslliga del tot de pagar aquesta factura elèctrica que cada vegada està pujant més. Per tant, nosaltres també hem de vetllar per la ciutadania i explicar-li que ara mateix és un bon moment per fer aquest salt a l'autoconsum compartit, a les comunitats i a les cooperatives. I el tema cooperatives també el treballem amb la Direcció General de Cooperativa. Per tant, en aquest sentit, estem fent una xarxa, crec, molt potent per poder desenvolupar aquests projectes. Perquè si bé tenim molts projectes amb promotors privats sobre la taula, no en tenim dels altres. Per tant, la població s'ha d'empoderar en aquest sentit i posarem eines, recursos humans i materials perquè això pugui ser possible. Una darrera intervenció del Miquel i del Joan. Bé, només una pista també a l'hora de construir EMAT i aquestes coses, línies d'alta tensió, aprofitar les que connecten amb centrals nuclears que esperem tancar aviat, doncs tens la mateixa línia i ja l'impacte ja està fet, d'alguna manera. O sigui, això. Joan. Sí, perdona. Sí, hi ha una cosa que se'ns està escapant. Com deien ara, les comunitats energètiques diríem, han sigut pensades per el món domèstic, pel món diríem, de l'habitatge, no? Però no és el principal consum que tenim a Catalunya energèticament. El principal consum és en el món de la indústria i en el món del transport, com ha dit en Juan Ramon. Per tant, diríem, veure tot només amb aquesta expectativa de només resoldre-ho amb els taulats ens porta a tenir un problema, és a dir, no arribarem enlloc. Ara bé, si la generació distribuïda la fem amb parcs, diríem, al voltant del territori, repartits per tot el territori, amb petits parcs, com d'alguna manera és el pla que té la conselleria, ens podem trobar amb un problema tecnològic important, que és que aquests parcs no puguin evacuar la seva electricitat amb línies de baixa tensió, o sigui, de 25.000 volts, de 25 kilovolts, perquè aquestes línies són de distribució i tenen consumidors enganxats a la mateixa línia i, per tant, doncs, evacuar o deixar d'evacuar implica, diríem, interferències amb la línia. I això ens porta a una cosa que a mi em sembla que la conselleria hauria de començar a estudiar, que és la instal·lació d'una xarxa nova d'alta tensió de 66 kilovolts per evacuar parcs fotovoltaics de 5 megawatts o de 10 megawatts o de 15 megawatts. I no haver d'estar subjectes a que aquests parcs s'hagin de situar a prop d'una línia de 132.000 o de 220.000. Per tant, això ens donaria, d'alguna manera, més llibertat a l'hora de planificar el territori. Però aquesta xarxa s'hauria de construir i s'hauria de construir al voltant doncs, de les autopistes o al voltant de les carreteres. És una idea que la poso a disposició de la conselleria i que em sembla que s'hi ha de treballar. Què respon? Totalment d'acord. El senyor Vila normalment sol estar molt encertat, per tant, només un apunt en aquest sentit del que ell deia. Quan nosaltres parlem de comunitats energètiques, evidentment no ho veiem com l'única solució, ho veiem com una solució per a la ciutadania o per a les empreses, pels polígons. Per tant, contemplem, evidentment, que el requeriment d'energia del país irà per sobre d'això. I requerirà l'eòlica marina, per exemple? Requerirà l'eòlica marina, clar. O sigui, requereix que el recurs eòlic l'aprofitem.
Llavors, que sigui el més ben aprofitat i el més d'acord amb el respecte cap al territori, això és el que hem de fer compatible i, per tant, per això aquest govern circula en aquesta línia tan complexa. És una línia on ho hem de fer compatible. Respecte a l'eòlica marina, és un tema que depèn, evidentment, de l'Estat espanyol, però aquí hi ha la feina de la Generalitat treballant perquè l'instal·lació que allà hi vagi sigui una instal·lació, per exemple, que soterri línies, sigui una instal·lació que tant a nivell marí com a nivell terrestre, diguéssim, les línies siguin respectuoses amb l'entorn. Per tant, en aquest sentit tenim una gran feina pels projectes de més de 50 megawatts, que són els que se'ns escapen, diguéssim, del control de la Generalitat i sobre els quals podem incidir a través d'al·legacions o a través de parlar amb el Ministeri, però és la nostra obligació, com passava en aquest cas, en la línia aquesta del Carràs, de forçar el soterrament allà on no es pugui i això ho farà compatible amb l'entorn. I només un apunt, respecte a les xarxes. Hem mirat molt les instal·lacions i segurament no hem fet aquesta mirada a la xarxa. I la xarxa és clau, perquè és cert que hi ha una xarxa de mitja tensió que està molt saturada i que necessitarem poder evacuar l'energia d'aquests sistemes de segurament entre 5 i 10 megawatts per una xarxa que no serà la de molt alta tensió. Per tant, per això també poso un valor al que he dit abans, l'energètica pública, que és qui ha de començar a dissenyar aquesta possibilitat de xarxa pública d'aquest país. En seguirem parlant segur, perquè el tema dona de si. En tot cas, agraeixo als quatre actors, començant per l'administració, implicats, que ens hagin ajudat avui a situar-nos una mica amb tot el repte majúscul que hi ha per davant. Gràcies a tots quatre i fins la propera. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé.